Nosaltres som la unitat de recerca, l'Advanced Unitat Sheets, i que està format per tres grups diferents, però que treballem en un element comú, que és la sang, que està constituït per diferents components i que es poden separar gràcies a una sèrie de propietats físiques, com és una centrifugació per densitat. Doncs pots obtenir el plasma, plaquetes, els limfòcits i els monòcits o els eritròcits. Aquests components de la sang et permeten fer les funcions pròpies d'aquest teixit líquid. Totes aquestes cèl·lules provenen del que s'anomenen les cèl·lules mare hematopoiètiques, que estan localitzades al moll 2. Aquestes cèl·lules també estan presents al cordó umbilical dels nadons. Dintre del grup de diagnòstic, nosaltres utilitzem les cèl·lules sanguínies per obtenir el material genètic. Com que el material genètic de totes les cèl·lules del nostre organisme és el mateix, les podem utilitzar per diagnosticar malalties genètiques. Concretament, estudiem malalties relacionades amb la coagulació sanguínia o coagulopaties. Nosaltres el que fem és, en base a una sèrie de tècniques bastant complexes, ens permeten aïllar el material genètic d'aquestes cèl·lules sanguínies i identificar si el gen responsable d'aquestes malalties està afectat o no. Això ens permet també fer arbres genealògics dintre de famílies i veure si la transmissió de la malaltia és de pares a fills o d'avis a nets. Això també ens permet fer el que s'anomena el diagnòstic preclínic, que és, per exemple, si tu tens una dona embarassada que pertany a una família amb antecedents d'aquest tipus de malalties, pots establir, en base a l'extracció de les cèl·lules del líquid amniòtic, si el nadó que està esperant estarà afectat o no estarà afectat. Una altra part del nostre grup es dedica a la teràpia gènica, una tècnica que permet, un cop està identificat un gen responsable d'una malaltia que està afectat, es tractaria de substituir-lo per un de sa, i aquesta substitució s'introdueix dintre d'una cèl·lula mare que et permetrà generar totes les cèl·lules sanguínies i estaran sanes. Les cèl·lules mares, com t'he dit, són capaces de generar les diferents línies cel·lulars, els limfòcits, els eritròcits, les cèl·lules vermelles o blanques que es diuen. L'activitat que us proposem és, en base a això que us acabem de dir, mirant per aquestes lupes, identificar quina de les dues preparacions seria més ideal per utilitzar a una teràpia gènica.